La meva habitació està, com sempre, molt endreçada, amb tots els llibres ben col·locats i l'ordinador al seu lloc habitual, sota el pòster de Deseo Carnal, l'últim disc d'Alaska i Dinarama, un dels grups predilectes d'en Joan. No podria ser més feliç. La meva última novel·la narra la història d'en Marc, un xicot de 16 anys al qual un dia els seus pares comuniquen que es volen separar després de 16 anys de matrimoni. Ell no es conforma simplement amb aquesta explicació, perquè el que vol és descobrir què ha portat els seus progenitors a prendre una decisió tan dràstica que afectarà a la seva vida d'ara en endavant. I la novel·la el que és una mena de viatge o intriga emocional a través de la qual aquest jove intenta esbrinar el per què els seus pares han decidit separar-se. Aquest llibre em satisfà especialment perquè ha suposat el meu retorn a la literatura de ficció i de creació després de molts anys dedicats al periodisme i últimament sobretot a la traducció. I més encara perquè vaig tenir l'honor de guanyar el Premi Altea de Literatura Juvenil que convoca aquesta localitat alacantina. Si vols saber com era no fa tants anys la nostra societat sense internet, sense mòbils, sense Instagram, sense WhatsApp, sense wifi, aquest és el teu llibre.